Aquesta és la història d'un enorme somni fet realitat. Un somni dels qui es dediquen a lluitar sense descans. Dels qui ens cuiden de tot cor. Dels qui investiguen perquè tornem a la nostra vida de nen com més aviat millor. Dels qui ens estrenyen la mà amb fermesa. Dels qui ens treuen l'ansietat a força de somriures. Dels qui ens acaronen perquè ens sentim com a casa. Dels qui ens donen suport amb la seva generositat. I dels qui van posar la primera pedra d'aquest gran projecte. Un somni de tots i cadascun d'ells, per a tots nosaltres. Pels qui encara no entenen, tot i que senten. Pels qui els ha tocat madurar massa aviat. I pels que acaben d'arribar. Pels d'aquí, perquè aquesta és casa nostra i ens sentim molt orgullosos. I pels qui venen de lluny, pel seu dret a tenir oportunitat i esperança. Pels qui ens van deixar abans d'hora. I pels que encara no saben que ho necessitaran. SJDEM, Pediatric Cancer Center. De tots i per tots. Bon dia, muy buenos días. Benvinguts a tots a aquest acte d'inauguració del Sant Joan de Déu Pediatric Cancer Center Barcelona. Avui és un dia molt, molt especial. És un dia gran per a aquesta institució i segur que per molts dels que esteu aquí. Per què? Perquè tots plegats, nosaltres, vosaltres, tots els que hi hem participat, dels que heu participat, serem testimonis de cada vegades a la vida els grans somnis es poden fer realitat. I aquest és el cas. Aquest projecte ja és una realitat. Aquest gran somni. I per saber com es va començar a somiar aquest centre, per saber quin és el seu present, per saber quin serà el seu futur, tenim una persona que ens ho explicarà molt i molt bé. Ell és el doctor Manel del Castillo, director gerent de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona, a qui tinc el plaer de convidar a que ens acompanyi aquí a l'escenari. Un fort aplaudiment per ell. És veritat que avui és un dia molt i molt especial per molta gent, però sense dubte per la nostra institució. Vull agrair a tots que ens acompanyeu avui aquí, molt especialment al molt honorable president de la Generalitat, el senyor Pere Aragonès, a l'honorable conseller de Salut, el senyor Josep Maria Argimon, a la nostra estimada alcaldessa d'Esplugues, la senyora Pilar Díaz, a la regidora de Salut de l'Ajuntament de Barcelona, la Gemma Tarafa, a totes les autoritats que ens acompanyen, que són moltes. També quiero dar las gracias hoy por estar aquí al hermano Jesús Etayo, superior general de la Orden de San Juan de Dios, al hermano Amador Fernández, que es el superior de la provincia de San Juan de Dios de España. Thank you also, Panos, and the rest of the founding donors and friends who have come from abroad to join us in this so special day. Thank you. Y gracias finalmente, y muy especialmente, en nombre de la institución y de todos nuestros profesionales, a todos los que habéis hecho posible esta realidad, a los donantes y a las familias que sois realmente los auténticos protagonistas de este día. Un sueño, este sueño, que decíamos se ha convertido en realidad, que empezó a gestarse hace más de 15 años, cuando un grupo de oncólogos, liderados por el doctor Mora, actualmente nuestro director de investigación, junto con un puñado de familias, de pacientes, que empezaron a imaginar un centro que podía dar la mejor respuesta científica y humana a los pacientes, a nuestros pacientes con cáncer. Casi una década después, a partir de esa idea, y recuerdo en un despacho de la Fundación Leo Messi, con Alfonso Nebot y unos cuantos locos más, empezamos a diseñar la campaña para los valientes, que ha ido sumando cientos de miles de personas
a lo largo de un periodo de 20 meses, recaudando finalmente 37 millones de euros, que son los que eran necesarios para llevar a cabo el proyecto. Fue un periodo no siempre fácil. Cometimos errores, rectificamos. Hubo momentos en que pensamos que no lo íbamos a conseguir. Tuvimos que llamar a muchas puertas, algunas de las vuestras. En bromas a veces digo que alguna gente se cambiaba de acera cuando nos veía venir. A tanta gente que fuimos a pedir. Al final se consiguió y si tuviéramos que resumir en una palabra este periodo sería agradecimiento. Esta es la primera palabra que yo quiero hoy resaltar. El agradecimiento y satisfacción al constatar que la sociedad civil existe, que es generosa y que es capaz de unirse alrededor de una gran causa. Como me dijo uno de nuestros donantes fundadores, no falta el dinero, lo que faltan son proyectos. Y esta, sin duda, es un gran proyecto, de todos y para todos. Si miramos hacia atrás, la palabra es agradecimiento, pero si hablamos del presente, en junio del 22, con el centro ya construido, al agradecimiento se ha de sumar otra palabra, que es responsabilidad. La responsabilidad con los cientos de miles de personas que han confiado en nosotros, con las empresas que se han sumado al proyecto, responsabilidad también con la administración pública, que financiará y financia los tratamientos, y sobre todo responsabilidad con nuestros niños y sus familias. Hace unos días, en una jornada de team building que hacíamos, en la que participaron más de 200 profesionales que estarán involucrados en el trabajo en el Cancer Center, una madre de una paciente, que ya no está, nos dirigió unas palabras en las que recordaba que nosotros solo somos los depositarios del Pediatric Cancer Center. Y nos dijo lo que esperaban de nosotros. Y nos dijo, entre otras cosas, sigueu generosos y empáticos a los pacientes y a las seves familias. Sigueu humils para reconocer que no siempre tendrán la respuesta y sigueu valents, valents para arriscar. Y ens va dir, perquè per fer el mateix no feia falta un centre com aquest. Llavors, Glòria, Nieves i tantes altres mares, Alicia, Félix i tants altres petits valents que ja no estan a nosaltres, no us fallarem. I aquest sentiment, valentia, mirem cap al futur. Seria la tercera paraula. Una és agraïment, l'altra és responsabilitat, la tercera seria valentia. Perquè hace falta valor. Hace falta valor para hacer las cosas diferentes. Hace falta valor para buscar nuevas terapias que curen más y mejor. Hace falta valor para creer, como me dijo una madre hace un tiempo, que un ingreso por cáncer puede convertirse en una oportunidad. Una oportunidad para tener niños y adolescentes más resilientes, más maduros, más compasivos, incluso mejores personas. Y este es uno de nuestros objetivos también. No solamente curar, sino cuidar de una forma humanista que posibilite que esta experiencia inevitable se convierta en algo positivo. Hace falta valor para impactar a nivel internacional, que es nuestro objetivo, atendiendo pacientes de fuera, pero también ayudando a otros equipos de médicos en otros países a construir capacidades locales, porque no queremos traer aquí a todos los niños con cáncer, lo que queremos es que nuestro centro ayude a que otros se puedan desarrollar. Hace falta valor para luchar contra el cáncer, y hace falta valor, en definitiva, para tratar de cambiar la historia de esta enfermedad. Y vosotros habéis tenido valor. El valor de confiar en el proyecto y vuestro valor ha hecho realidad la creación del Pediatric Cancer Center, un sueño, un centro que es de todos y para todos. Muchas gracias, muchas gracias. Thank you so much. Hacemos valientes. El valiente se hace a golpe de valor, porque hace falta valor para dejar tu habitación, tus cosas, para cambiar los parques por los pasillos. Hace falta valor. Hace falta valor para sacar la risa cuando hay dolor. Hace falta valor en los días de dudas. Y hace falta valor cuando la cosa se complica. Incluso cuando crees que ya no queda valor, hace falta valor.
porque nosotros tenemos valor y tú también. Hace falta valor para luchar contra el cáncer. Por eso necesitamos todo el valor que podamos reunir para crear el Pediatric Cancer Center Barcelona, el centro oncológico infantil más grande de Europa. ¿Nos ayudas? Bueno, viendo estas imágenes, a ver quién no se arma de valor, ¿no? Viendo tantos y tantos valientes cada día. Es muy importante. Y también les quería recordar que realmente perseguir sueños difíciles siempre ha estado en el ADN de San Juan de Dios, de esta orden hospitalaria, ¿no? Su fundador, Juan Ciudad, ya hace 5 siglos soñaba también con un hospital donde los pacientes, donde sus enfermos pudieran ser tratados con respeto, con calidad, con responsabilidad, con dignidad, con hospitalidad, y lo consiguió. Consiguió un hospital que también fue apoyado por la sociedad civil de aquella época. Hay una persona que está entre nosotros hoy que nos puede explicar mucho sobre la solidaridad que siempre va de la mano de San Juan de Dios, de todos estos proyectos, de toda la ayuda, de toda la sociedad. Ese es el hermano Jesús Etayo, que nos acompaña, superior general de la Orden, a quien me encantaría invitar a subir aquí al escenario para que nos explicara cosas que tenemos ganas de escucharle, cuando quiera. Gracias. Muchas gracias, Elisenda, porque has dicho perfectamente cuál fue el sueño de nuestro fundador hace 500 años y que hoy seguimos soñando, eso es lo importante, seguir soñando y sobre todo seguir haciendo realidad los sueños. Muchas gracias, Manel, por todo lo que nos has dicho y muchas gracias a todos por tener valor, por ser valientes, de eso se trata. Así que mi saludo al muy honorable presidente de la Generalitat, al honorable conseller de Sanitat, a la ilustrísima alcaldesa de Esplugues, la regidora de Salud de l'Ajuntament de Barcelona, a todas las autoridades, a todos los donantes, a todos y a todas que hoy nos acompañáis. Es para mí un placer y un honor estar presente en este acto de inauguración del Pediatric Cancer Center Barcelona del Hospital Sant Joan de Déu. Y quiero darles a todos ustedes mi saludo y bienvenida a nuestra casa y agradecerles su presencia en este evento en el que el centro ve la luz después de más de 5 años de trabajo, aunque la idea hace 15. Desde aquel 15 de febrero de 2017, cuando fue presentado este proyecto en esta misma casa. Se trata de un nuevo centro monográfico de la Orden Hospitalaria de Sant Joan de Déu al servicio de los niños, niñas y adolescentes con cáncer y al servicio de sus familias. El próximo 27 de junio se empezará la actividad ambulatoria y el próximo 4 de julio se hará el traslado del área de hospitalización. La instalación concentra en un espacio común los servicios asistenciales dirigidos al paciente que presenta un cáncer en desarrollo, así como los espacios dedicados a la investigación. 70% de los espacios a la asistencia, 30 a la investigación. El centro tiene capacidad para atender 400 nuevos pacientes al año, con el equipo asistencial altamente especializado en el área de oncología del Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Actualmente, el hospital ya es el centro que más casos de cáncer infantil atiende en el Estado español. Y el crecimiento de los últimos años ha llevado a la necesidad
de tener que ampliar los espacios. Actualmente, el 34% de los pacientes atendidos son internacionales. El lema del Cancer Center Pediatric Cancer Center Barcelona es ser un centro, como lo leemos en los globos y también en la pantalla, un centro de todos y para todos. Ha sido creado con las aportaciones de la sociedad civil y de las familias y co-creado por nuestros pacientes, familias y profesionales, como podrán ver cuando lo visiten. A la vez, es un centro que tiene vocación de atender a pacientes de todo el mundo. A nivel estratégico, la visión del centro es convertirse en un centro oncológico de atención a niños y niñas y adolescentes de referencia internacional que garantice los mejores resultados de salud y de calidad de vida a los pacientes. Los valores son la excelencia, el humanismo, la hospitalidad, la innovación y la competencia profesional. Se trata, por tanto, de un proyecto que visibiliza con absoluta claridad y transparencia la misión y el carisma de la Orden de San Juan de Déu. La misión de nuestra Orden de San Juan de Déu la definimos desde la hospitalidad y como una institución de la Iglesia consiste, en palabras del Papa Francisco, en cuidar la fragilidad del mundo. Por tanto, es evidente que el Pediatric Cancer Center Barcelona es coherente con nuestra misión de atender pacientes vulnerables sin distinción de procedencia o recursos. Su objetivo es prestar una atención, un servicio integral, uniendo una asistencia humanista de la más alta especialización con la investigación transnacional y la docencia a profesionales procedentes también de otros países. Ciertamente un centro de esta envergadura no podría realizarse sin la necesaria colaboración de los poderes públicos y de la sociedad civil. En realidad, la historia del Hospital San Juan de Déu es una historia de permanente colaboración con la sociedad civil y con la administración pública, para el servicio, sobre todo, de la sociedad barcelonesa y catalana y, como apenas acabo de decir, para el servicio de otros muchos pacientes de todo el Estado español y de cualquier país del mundo. Deseo recordar de forma especial a todas las personas e instituciones que con sus aportaciones han hecho posible este centro que estamos inaugurando. Muchas gracias a todos. Es un gran acto de generosidad y, como decía San Juan de Dios, nuestro fundador, los ángeles lo tienen en el cielo asentado en el libro de la vida. No les quepa duda. Muchas gracias al molt honorable presidente de la Generalitat de Cataluña por su presencia en este acto y en nuestra casa. Gracias. Muchas gracias al honorable conseller de Sanidad y Seguridad Social, a la alcaldesa de Esplugas, a la regidora del Ayuntamiento de Barcelona y a todas las autoridades y amigos que nos acompañan. Su presencia es para nosotros un gesto y una muestra clara de su apoyo al hospital y, en concreto, al Pediatric Cancer Center Barcelona. Deseamos seguir contando con su colaboración para que esta casa y este centro sigan siendo un espacio de esperanza y de vida, dando la mejor atención a los pacientes, niños, niñas y adolescentes de cualquier parte del mundo que padecen una patología oncológica y también a sus familias. Moltes gracias.
Gracias. Bien, como decíamos, como llevamos diciendo desde que hemos empezado este acto, estamos agradecidos, ¿no? Sin la solidaridad y sin la generosidad de las personas, hoy no estaríamos aquí, no estaríamos inaugurando nada, no estaríamos delante de un gran centro, delante de una gran oportunidad. Por lo tanto, hoy es un día de agradecimientos, es un día de agradecer el apoyo de todos y cada una de las personas que lo han hecho posible, pero sobre todo de agradecer el apoyo incondicional de las familias y asociaciones de pacientes. Porque ellas, con su implicación, han hecho que se investigue, han llevado a cabo investigación sobre el cáncer infantil en nuestro país. Y los frutos de esa investigación son los cimientos que hoy sostienen este edificio. Y eso es muy bonito. Y eso es una gran labor. Por lo tanto, no se ha dudado en considerar y en darles la categoría de donante fundador a estas familias. Para ello, ahora me gustaría escuchar a una de las personas que va a representar a esas familias, va a representarse a ella misma, pero también a todos esos donantes que han hecho posible que hoy estemos aquí. Tenemos a Nieves Tejada, madre del valiente Félix, que nos va a dirigir unas palabras. Adelante, Nieves, un aplauso para ella. Gracias, Alisenda. Gracias a todos por estar hoy aquí. Si hubiera habido los avances de investigación que habrá gracias al Sant Joan de Déu Pediatric Cancer Center Barcelona, el que hoy estaría aquí sería mi hijo Félix, pero no está. Y como él, tantos otros niños y niñas, Paula, Anita, Jaume, Edu, Alicia, Paul, Alex y un largo etcétera, que nunca debieron partir. No están, pero sí están, porque ellos habitan aquí, en nuestro corazón, porque su fortaleza es la nuestra, porque su esperanza es la nuestra, porque sus ilusiones, sus ganas de vivir, son las nuestras. Hablo en nombre de las familias y asociaciones de pacientes y empresas donantes y asociaciones de pacientes, pero estoy segura de que el resto de donantes y fundadores que el resto de donantes fundadores y empresas donantes pensáis exactamente igual. Con este centro hemos contribuido a un gran cambio, para que estos niños y adolescentes tengan un futuro. Este es el cambio, nuestra contribución a que ellos tengan el futuro que se merecen. En este sentido, queremos agradecer al Hospital de Sant Joan de Déu la oportunidad de invitarnos a participar en este proyecto tan y tan especial, la creación de un centro pionero monográfico en oncología infantil, de todos y para todos. Un centro construido con la participación de pacientes y familias, porque es muy importante que nos sintamos como en casa. Siempre nos hemos sentido como en casa, pero hoy aún más. Porque hay algo que no cambiará. La hospitalidad tan intrínseca en la Orden de los Hermanos de San Juan de Dios, que se respira por todos los rincones de este centro. Lo sabemos los que hemos pasado por aquí y lo saben los que ahora están viviendo esto. Esto no cambiará. Debemos seguir apostando por la investigación. La investigación es la única vía de esperanza para avanzar hacia la cura del cáncer infantil y lo que da sentido a este centro que hoy inauguramos. Hoy no es el inicio de ninguna etapa, no. Es la culminación de 15 años de investigación del Laboratorio de Tumores del Desarrollo del Hospital de Sant Joan de Déu, que gracias al empeño y perseverancia del doctor Jaume Mora y de todo su equipo, lo han llevado a ser uno de los centros punteros en investigación del cáncer que afecta a nuestros niños y adolescentes a nivel mundial. Con esta inauguración empieza una nueva etapa de consolidación que permitirá atraer más talento, mejor diagnóstico y mejores tratamientos para curar más y mejor. Curar a los que hoy en día no podemos curar porque no hay tratamiento para los tumores que padecen y mejorar la calidad de vida de los supervivientes disminuyendo las secuelas. Ahora hablo en calidad de mamá de Félix.
y en nombre de todas las familias y asociaciones de pacientes vinculadas al Sant Joan de Déu Pediatric Cancer Center, donantes fundadores y empresas donantes, nuestros valientes nos siguen necesitando. Donants fundadors i empreses donants, els nostres valents ens continuen necessitant. Funding donors and corporate donors, our brave continue to need us. Bé, escoltant testimonis com el de la Nieves, gràcies Nieves per tus paraules de corazón, ens adonem de la importància transcendental que tenen les famílies amb el fet d'haver arribat fins aquí. És importantíssim, les famílies i les associacions han impulsat la investigació, la recerca del càncer infantil, també han donat visibilitat al projecte, han donat de la millor manera que sabien i del més valuós que tenien, que són i que tenen, que són els seus fills. Les veus, els rostres dels seus fills. Aquests nens, aquests infants que molt alegres han sigut els protagonistes de molts dels vídeos i molts dels materials de publicitat, de compartir en aquest gran projecte, no? De fer tota aquesta visibilitat. Ens han donat molta visibilitat. Nosaltres també avui volem agrair la feina d'aquests valents, d'aquests nens, d'aquests infants que ens han ajudat amb la seva veu, amb les seves cares a traslladar la importància d'estar avui aquí. Aquest és el nostre homenatge a tots els nens que hi han format part i tristament també els que ja no són amb nosaltres. Aquest és el nostre petit gran homenatge. Diría, enfermedad, ¿por qué me has tenido que tocar a mí? Pero tampoco no me gustaría que le toque a otra persona. Yo la intentaba tranquilizar, le decía, no pasa nada, estaremos bien, no sé qué, pero yo sé que a mis padres les duele más que tenga yo esto a ellos. Esto que está pasando no me da miedo, ¿no? Bé, aquest és el petit gran homenatge que hem volgut fer des d'aquí i aquesta fortalesa ens impressiona a tots, no? Ens impacta. Que valents, no? I jo crec que també hi ha dues persones aquí a la sala que no sé si seran impactades, però potser una mica sí. Bet i Laura Andrés, benvingudes també. Avui un fort aplaudiment per elles. Feliç de poder compartir amb vosaltres, Bet, Laura, gràcies per posar música també en aquest dia tan especial i tan emotiu també, no? I bueno, no sé, com us quedeu vosaltres davant d'aquesta fortalesa? Fa tirar endavant, no? Aviam, hola, sí.
Ara. Que cantar després d'aquest moment serà complicat, però estem felices d'estar aquí posant un petitíssim granet de sorra en aquesta causa i celebrant, perquè al final avui és un dia de celebració, i tant, de que aquest centre ja és una realitat, així que encantades. I tant que sí. I tant que sí. I a més, ara ens cantareu alguna cosa, ens interpretareu alguna cosa totes dues, Laura, tu al piano i tu a la veu, però expliqueu-nos una mica, va, què ens interpretareu per tots nosaltres en aquest dia? Què heu pensat? Què heu triat? La cosa és que amb la Laura ens hem fet una mica parella artística des de fa un parell d'anys que ens vam trobar i la connexió va ser com molt maca i molt màgica, tant a nivell personal com a nivell musical. I fa uns mesos que hem fet un projecte que es diu Natural Women, que és un disc on hi ha tot de cançons de dones. Hem volgut homenatjar a les dones de la història de la música també, i us farem doncs una cançó de la Cyndi Lauper que forma part d'aquest disc. Fantàstic, doncs endavant, un aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies.
Moltíssimes gràcies, Laura i Bet, meravellosa aquesta actuació, aquesta interpretació. Quines veus i quina música més fantàstica. Bé, avui estem aquí per, òbviament, per obrir les portes del Pediatric Cancer Center Barcelona, però també som aquí per visitar-lo. En algun moment farem aquesta visita, us hem traçat uns recorreguts que després, quan acabem del tot aquest acte que té molts components, doncs podreu veure. Hi ha algunes coses que us podem avançar, que això ho podem fer ara, amb una projecció. Us farem una miqueta d'avançadeta del que podreu veure després ja tranquil·lament i passejar tranquil·lament. Veieu, us ho vaig explicant una mica. Se trata de una edificación de más de 13.000 metros cuadrados, dentro de la cual hay 27 boxes de hospital de día, 21 consultas externas, 37 habitaciones de hospitalización, 8 cámaras de trasplantes hematopoyéticos, 3 salas de juegos adaptadas según las edades y varios espacios para familias, y también cuenta con áreas para medicina nuclear, laboratorios de investigación y docencia. Como hemos dicho, esto que ahora veis aquí plasmado en esta diapositiva es lo que luego vais a ver, y esto ya es una realidad, no es un proyecto en una diapositiva, es verdad, ya está aquí, ya lo tenemos. Y luego, como os digo, podéis ver esta maravilla de centro que se ha podido hacer entre todos y para todos. Bien, tras esta presentación un poco de avance de lo que es este centro, me gustaría comentar que todos los trabajadores, profesionales que han trabajado desde el inicio, ¿no?, en que hoy podamos estar aquí en este centro, los que han trabajado, los que trabajan y los que trabajarán en el futuro en el Pediatric Cancer Center Barcelona, tienen un objetivo común y es seguir avanzando en los tratamientos y en la investigación del cáncer infantil, pero seguir avanzando desde aquí, desde nuestra casa. Y dejadme que en esta casa os explique una curiosidad, y es que la curiosidad es que justo donde está el edificio es la frontera entre dos municipios, Barcelona y Esplugas de Llobregat. Ahí es nuestra casa, ¿no?, donde vamos a investigar. Por eso tenemos diferentes personas que van a compartir con nosotros, y me gustaría dar la bienvenida en este caso a la senyora Gemma Tarafa, que és regidora de Salut, Envelliment i Cures de l'Ajuntament de Barcelona, que ens pugui dirigir unes paraules i que pugui compartir amb nosaltres avui també des de Barcelona. Endavant. Bon dia a tots i a totes. Avui és un dia principalment un dia de celebració, i jo crec que aquest escenari tan guarnit, no?, de celebració ho fa palès. Abans el doctor del Castillo deia, no?, que quan un arriba un dia de celebració val la pena també aturar-se i veure d'on venim, què hem aconseguit, què ens ha costat aconseguir-ho i doncs quines portes se'ns obren, diguéssim, cara endavant. Deia que també és un dia d'agraïments, i jo afegiria que és un dia de felicitacions. I per tant, des de l'Ajuntament de Barcelona, en primer lloc, volem felicitar-vos per haver arribat fins on s'ha arribat. La veritat és que abans ho comentàvem, fa 4 anys la meva filla va estar ingressada en aquest centre i m'ho mirava des del parc que teniu aquí davant, on les hores mortes que queden, no?, entre tractament i tractament, doncs un passa les estonetes com pot, i em mirava i pensava, arribarà a bon port amb la celeritat, no?, que un desitjaria i esperaria. Han passat anys, 4, però finalment, no?, i amb molta celeritat, tenim un centre com aquest. Per tant, jo en aquesta primera paraula volia afegir les felicitacions a Sant Joan de Déu, a l'Ordre i a tots els que heu fet possibles, a tots i a totes els que heu fet possibles, cadascú al seu nivell, un centre com aquest. Abans parlava la Nieves, o també aquests, no?, nens i nenes, aquests patufets i patufetes que ens dirigien unes paraules. També doncs felicitar-vos pel to, el carinyo i la cura amb la que s'ha fet aquest acte avui aquí, que al final evidencia també la cura a la que s'ha posat un procés com aquest. Avui deia que és un dia de celebració, però per l'Ajuntament de Barcelona també és un dia d'orgull. Ara ho comentaven. Aquest és un centre que està a cavall, no?, comentava abans, entre dos municipis, entre Esplugues
i entre Barcelona, Barcelona. I per tant, per l'Ajuntament de Barcelona és un orgull poder tenir un centre com aquest també a la nostra ciutat, no? Un centre doncs, pioner i de referència, i per tant doncs, compartir aquest orgull amb tots vosaltres i també, evidentment, amb l'Ajuntament d'Esplugues. I també és un dia, crec jo, per posar en evidència que és important que la cura i tenir cura vagin de la mà. I crec que ho han evidenciat també intervencions abans en un centre com aquest, sanitari, assistencial i de recerca, curar els nostres infants és clau. Però tenir cura d'ells i de les seves famílies i acompanyar amb carinyo no? aquesta cura és importantíssim. I per tant jo crec que un centre com aquest i un dia com avui posen en evidència que la cura i el tenir cura són dues coses que van de la mà. Des de l'Ajuntament de Barcelona sempre parlem de que Barcelona és i ha de ser una ciutat cuidadora, que cuida els seus veïns i veïnes, els seus infants també i a les seves famílies, i per tant doncs, contents i orgullosos de que un centre com aquest estigui un trosset també a la nostra ciutat i que sigui de referència també pels veïns i veïnes de la nostra ciutat. Així que moltíssimes felicitats i endavant. Gràcies, senyora Tarrafa, per les seves paraules. I la veritat és que tenim un trosset i ara ens falta un altre trosset. Per tant, hem de donar la benvinguda i demanar que pugi a l'escenari doncs, l'alcaldessa, il·lustríssima alcaldessa d'Esplugues de Llobregat, la senyora Pilar Díaz, com vulgui, endavant. L'altre trosset que ens falta de l'edifici. Enhorabona, gràcies. Doncs molt bon dia, buenos días, good morning. For those people coming from other parts of the world, welcome to Esplugues. Molt honorable president, honorable conseller, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, amic i doctor director de l'Hospital, doctor Manel del Castillo, hermano superior i permeteu-me doncs, a la resta de persones, d'autoritats, especialment l'equip de Sant Joan de Déu, que és un equip en tot el sentit i a les famílies, als pacients i a les famílies que els representen en aquest moment. El doctor Manel del Castillo ens parlava de tres paraules, d'agraïment, de responsabilitat i de valentia, i aquí la regidora, la Gemma, també ens ha afegit una altra, que són felicitacions. Permeteu-me una cinquena paraula, en el meu cas, si és, com a mi, en el meu cas, que és emoció. Jo avui estic molt emocionada. Avui és un dia gran, avui és un dia molt important, perquè efectivament és un somni fet realitat, però especialment perquè aquí a la nostra ciutat, a la nostra ciutat compartida amb la ciutat amiga i veïna de Barcelona, podem allotjar, podem acollir un nou equipament de l'Hospital de Sant Joan de Déu, que per nosaltres és un dels orgulls de la nostra ciutat. Podem acollir un nou equipament que el que tracta no només és d'atendre i de donar assistència i lluita contra el càncer en general, en concret contra el càncer infantil, amb tot el que això representa, sinó també que va de la mà de la ciència i va de la mà de la investigació, que és imprescindible. La veritat és que són molts anys que treballem conjuntament. Aquest és un projecte que hem vist créixer des dels seus inicis. L'hem volgut acompanyar també des de la ciutat, aquest i altres projectes. Per això avui és un dia com dia d'emoció i els dies que han precedit aquest dia. Això per nosaltres sempre és molt important. Però aquí a l'Hospital de Sant Joan de Déu, a banda de ser gent innovadora, de gent molt competent, de treballar molt intensament en projectes molt potents per donar resposta als problemes que tenim i en aquest cas que tenen el càncer infantil, és gent molt modesta. I fins ara el que hem sentit és un projecte fet realitat, que és la veritat, és un projecte de lluita contra el càncer infantil, que és realitat, però jo crec que a mi em toca dir, a més, que és un projecte únic i pioner, que tenim el privilegi de viure en una part del món que es diu Esplugues, que es diu Barcelona, que es diu Catalunya, on podem comptar, a partir d'ara, podrem comptar amb un equipament de primer ordre, de referència. Ja ho és l'hospital. L'hospital és un hospital de referència a Europa i en el món, i en aquest cas ara també tindrem el Pediatric Cancer Center, que és i serà un espai, un equipament de referència a tot arreu, especialment a Europa. Quan es va iniciar aquest projecte, dèiem que seria el primer Pediatric Cancer Center
a tota Europa. En aquest moment, ben bé, crec que també han fet feina a Holanda i també s'han posicionat. Sempre és bo perquè crec que això al final el que ens provoca és una feina en conjunt que farà créixer el projecte, però és igual si el primer, que si el segon, que si el tercer. Jo crec que en aquest cas això no és una cursa. L'important és que vivim en una part del món on podrem comptar amb un hospital, amb un centre de referència en assistència, però especialment, com deien, en investigació. Ara és responsabilitat, crec que de tothom, d'aquest hospital, de tots i per a tots, fer-lo créixer de la manera adequada, poder treballar de manera coordinada, en sintonia i amb els vincles necessaris des de les administracions, cadascú des del seu paper. El paper de la ciutat, com sempre, doncs és en l'acompanyament dels projectes, des de que neix, des del punt de vista fins i tot urbanístic, a la trobada d'espais, de terrenys, de tramitacions, però en qualsevol cas això no s'acaba aquí. En el moment en què s'aproven els projectes urbanístics, també s'ha d'acollir aquest espai. Hem d'intentar que les famílies, quan vinguin, no només se sentin a casa quan arriben a l'hospital o al centre, també se sentin a casa quan arriben a Esplugues, perquè no tenen problemes de congestió de trànsit, perquè troben els serveis necessaris. Pensem que són famílies que hauran de passar moltes setmanes i molts mesos entrant i sortint o en estades a l'hospital. Per tant, és important que també la ciutat, les ciutats, tinguem aquesta cura que ens deia la regidora, les puguem acompanyar i se sentin com a casa. Tindria moltes coses més a dir, però avui sé que tenim poc temps. Jo l'únic que vull és testimoniar l'alegria i l'orgull d'aquesta ciutat de poder veure com hi ha un projecte que és pioner, que és únic, aquí a Esplugues, a Catalunya, que ho és a Europa. Per nosaltres és una grandíssima alegria. La setmana passada Esplugues era també el camp de batalla d'unes proves que comencen a la nostra ciutat, a tota Europa. Era la primera ciutat on s'experimentava, s'apilotava un vehicle, en aquest cas altres tipus de tecnologies, un vehicle autònom per última milla, per repartiment de mercaderies, i no fa ni una setmana, sis dies més tard, avui el que veiem és el naixement, és la inauguració, és l'obertura d'un gran centre que donarà molta esperança a tothom, però especialment a famílies que la necessiten. Esperança sempre de la mà de la ciència. Moltes felicitats i molta sort també en aquest camí que ara inicieu i, si em permeteu, que ara iniciem conjuntament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Díaz, per les seves paraules. I ara ens agradaria molt que ens acompanyés també l'honorable conseller de Salut, senyor Josep Maria Argimon, aquí a l'escenari, per compartir unes paraules. Endavant, quan vulgui. Moltes gràcies, molt honorable president, il·lustríssima alcaldessa, regidora, autoritats, amics i amigues. A mi també m'han demanat que sigui breu, per tant, i sap el Manel que sóc molt breu. Sí que voldria ressaltar tres coses que ja s'han dit. La primera és la importància del mecenatge, que va molt més enllà del fet de poder tenir un centre com aquest o un altre dispositiu, un altre equipament. Va molt més enllà de tot això. Perquè al final aixecar un equipament costa molt, però després que un equipament perduri 50 anys, com és aquest nou hospital, o 500, com va ser el primer dels hospitals, això és el que realment costa. Però la idea del mecenatge va, per això dic que va molt més enllà que aixecar un equipament. Va amb la idea de compromís amb els valors que té una societat, amb els valors de salut i amb els valors que té una societat, tot el que això significa. Per tant, aquest agraïment a tots els que heu fet possible aquest centre i en particular també a les famílies i associacions de pacients. Per l'altre element important, que és el de la cocreació, que també s'ha esmentat. Perquè un hospital mai és un espai per viure, mai, mai és un espai per viure, però és un espai on hem d'estar els dies que els passem el millor possible, el més a gust possible. I per tant aquesta cocreació és prou important. I el tercer element i últim que vull destacar és que el nostre sistema sanitari és això, és la conjunció de l'empenta, l'impuls de la societat civil, que es pot demostrar des de fundacions, l'església, el món local, amb l'administració. Això és el nostre sistema sanitari, d'ara i de fa molts anys, d'institucions que són centenàries,
centenàries. És a dir, no parlem d'institucions de fa 20 anys. Parlem d'institucions que en porten 500, 400, 300. Això és el nostre sistema sanitari. I després, l'última ja idea és aquesta 70-30, aquest 30% recerca, 30% assistència, que també és un altre tret diferencial segurament amb altres models, sobretot ara parlo de recerca, on en el nostre model la universitat té un pes important, certament, parlo ara en l'entorn salut, el té, però sobretot el té aquesta conjunció, aquest treball colze a colze, centre assistencial, hospital, o atenció primària, però normalment hospital, amb el centre de recerca. Jo crec que aquest és un altre tret diferencial i aquest 70-30 segur que ens donarà molts fruits en benefici de dels nens i nenes, dels adolescents que tenen càncer. I per tant, avui és un dia de felicitació, d'agraïment i de disfrutar o de pensar que tenim un altre centre de tots i per a tots. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. I també avui tenim el plaer, en aquest acte d'inauguració, de comptar amb la presència del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Pere Aragonès, amb qui també ens agradaria compartir unes paraules, quan vulgui. Endavant. Molt bon dia, alcaldessa d'Esplugues, conseller de Salut, regidora de Salut de l'Ajuntament de Barcelona, superior de l'Orde de Sant Joan de Déu, director gerent de l'hospital, famílies, donants, professionals, investigadors, professionals sanitaris de l'Hospital de Sant Joan de Déu, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de dirigir-vos unes paraules en aquest acte tan emotiu, perquè és un acte en el que celebrem un nou instrument que tenim a l'abast per donar vida, especialment en els més petits de la nostra societat que malauradament doncs pateixen la malaltia del càncer. I per tant avui és un acte molt important. És un acte importantíssim en què m'agradaria començar posant en valor la tasca i el compromís dels professionals de la sanitat del nostre país. Aquells que en els moments més complicats mai afluixen, en els moments més difícils per la vida concreta de moltes persones i de moltes famílies, estan allà per, amb el seu treball, amb el talent, amb l'esforç, amb la professionalitat, amb l'autoexigència contínua, oferir esperança i oferir vida, en definitiva, a qui ho necessita en aquests moments. Per tant, el meu primer reconeixement a tots els professionals i avui especialment els de l'Hospital de Sant Joan de Déu. I m'agradaria traslladar tres petites reflexions, brevíssimes reflexions. La primera és el caràcter pioner d'aquest centre. El Sant Joan de Déu Pediatric Cancer Center és un centre pioner en la seva dimensió, en la focalització, en la recerca, en la focalització també en l'assistència i en el tractament del càncer infantil, i ho és pioner a Catalunya, al conjunt de l'Estat i Europa, en la seva dimensió i en la seva focalització. I crec que això també ens ha de fer sentir orgullosos de que aquest país, quan cal, es mobilitza i ho fa per compartir-ho amb tothom. Aquest caràcter, aquest lideratge, aquest caràcter pioner no és per tenir-lo tot reservat per nosaltres. Abans el doctor Manel del Castillo deia volem fomentar les capacitats locals arreu i per tant aquesta voluntat cooperadora, aquests braços oberts que sempre ha caracteritzat el conjunt de la sanitat catalana, però especialment també l'Hospital de Sant Joan de Déu i tota l'Orde de Sant Joan de Déu, crec que avui s'ha de posar molt en valor. El segon és el compromís. Si avui podem fer aquest pas endavant és gràcies a moltíssimes persones. És gràcies als donants, fundadors, els que van fer el primer impuls, que d'acord amb la seva capacitat econòmica, aquells que han tingut doncs una vida d'èxit professional, d'èxit empresarial, tant a nivell personal com corporatiu, han volgut fer aquest retorn a la societat amb aquesta aposta concreta, amb aquesta aposta de mecenatge. Però també els centenars i centenars de persones que han anat aconseguint
petites donacions. Donacions potser numèricament més modestes, però crec que tan importants com les altres, perquè neixen també de l'esforç de moltes persones que han fet allò que podien, ho han posat també perquè aquest centre pogués tirar endavant. I ha estat gràcies també al voluntariat, al compromís de les associacions de pacients, de les famílies dels pacients, que amb el seu testimoni, amb l'explicació de la seva experiència, ens interpel·len al conjunt de la societat, al conjunt de la ciutadania, i per tant és una eina imprescindible per a la sensibilització que porti al compromís i a la donació. I a la tercera reflexió, la recerca en salut és un element, és el pilar fonamental del sistema de recerca del nostre país. Però com deia abans el conseller Argimon, no s'entendria aquesta recerca sense el sistema hospitalari. És de tota la recerca del nostre país aquella en què menys distància hi ha entre el paper acadèmic en la revista acadèmica i la realitat concreta que transforma. És la que menys distància hi ha, fins i tot professional, els que unes hores estan doncs, treballant la part de recerca científica i després l'assistencial. És la que dona uns resultats de més impacte. I aquesta defensa de la vida, aquesta construcció del sistema de recerca del nostre país al voltant de la defensa de la vida és un valor que hem de preservar. I és un valor que indica molt bé clarament quins són els fonaments des del punt de vista ètic també i de com entenem la vida col·lectiva a Catalunya i a molts altres llocs del món, per sort, que és que sabem que dels grans reptes ens en sortim quan treballem col·lectivament. Quan treballem col·lectivament, no només la ciutadania organitzant-nos, sinó quan ho fem les administracions públiques, quan ho fan les entitats de l'àmbit del tercer sector, en l'àmbit sanitari, quan ho fan les institucions, fundacions, ajuntaments, que col·laborem conjuntament perquè això pugui tirar endavant. I per tant, avui també és un dia per posar en valor tot això. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots. Avui en què també els pensaments, malauradament, avui aquí és un moment d'alegria perquè tindrem aquesta nova eina per aportar vida, però en què també els pensaments de moltíssima gent estan en els incendis que estem patint al nostre país i per tant no volia deixar l'oportunitat per doncs, fer arribar un missatge d'escalf a les poblacions afectades per aquests incendis que estem patint a Catalunya, de reconeixement i suport a tots els professionals que estan donant la cara també per salvar vides i una crida, evidentment, a tota la ciutadania en aquests moments especials d'onada de calor, doncs, extremar les precaucions. Però, en tot cas, celebrem que tenim un nou instrument per donar vida, perquè al final les donacions que han fet possible que avui es posi en marxa aquest centre pioner i líder a Europa són donacions que permeten donar vida especialment doncs, als més petits i petites de la nostra societat, a tots aquests valents i avui també doncs, un record pels que estan lluitant ara per superar el càncer, per tots els nens i nenes que aquí a Sant Joan de Déu i arreu de Catalunya i del món estan lluitant per superar el càncer, també els nostres pensaments, les seves famílies i acompanyant-los doncs, en aquesta situació difícil i evidentment els valents que avui malauradament no ens podran acompanyar però que el seu testimoni i el testimoni de les seves famílies és un motor, evidentment, perquè això avui s'hagi pogut posar en marxa. Per tant, moltes gràcies pel compromís de Sant Joan de Déu, moltes gràcies a tots vostès pel dia d'avui. Molt bon dia a tothom. Gràcies, president, per les seves paraules. I ara arriba el moment de la veritat. Llega el momento de la verdad, llega el momento de hacer y de llevar a cabo el acto simbólico de inauguración de este centro. Y este centro, el Pediatric Cancer Center Barcelona, es un centro especial, la inauguración es especial y necesita de personas especiales. Personas especiales que yo voy a pedir que vayan entrando ya a la sala. Y ahora os voy a explicar un poco cuál va a ser la mecánica de esta inauguración. Estas personas especiales van a llegar con un fuerte aplauso por parte de todos.
Aquí están todos y cada uno de ellos. Bueno, os preguntaréis, ¿qué llevan en las manos estas personas especiales, estos voluntarios que nos van a ayudar? Si os habéis fijado, no sé si habréis tenido tiempo cuando habéis entrado al auditorio, que en el hall ahí había una especie de mural con colores, con círculos de colores. No sé si habéis pensado, qué extraño, ¿no? Qué enigmático esto que tienen aquí montado esta gente. Pues eso, ni más ni menos, es un puzzle inacabado que representa este hospital cuando todavía no estaba acabado, este centro en fase de construcción. Hoy celebramos que este centro está terminado y estas son las piezas del puzzle que faltan por montar. O sea que esto es lo que haremos en los próximos minutos. Estas piezas del puzzle son muy importantes porque cada una de ellas representa todas las personas, instituciones, fundaciones, asociaciones de pacientes, personas particulares que nos han ayudado, todos los donantes, fundadores, todas y cada una de las personas que forman parte de esta nueva realidad. O sea que es importantísimo el trabajo de estos voluntarios, pero evidentemente que no lo van a hacer solos, ni tampoco lo van a hacer así, de cualquier forma. Lo van a hacer acompañados también de música, de una música muy especial, porque tenemos ya a Laura al piano. Laura, gracias. Y Laura nos va a ir interpretando una música que también tiene que ver con los sueños. Y no solo con este gran sueño, Laura, ya podemos empezar a anotar esos acordes, a ver si la vais identificando. No solo este gran sueño, sino que este gran sueño que hoy estamos inaugurando acoge otros muchos pequeños sueños. Sueños como, por ejemplo, poder volver al colegio, poder jugar un partido de fútbol, poder asistir al cumpleaños del abuelo en casa, poder, no sé, se me ocurre, hacer la primera comunión. Esos grandes sueños también serán capaces de hacerse realidad como este. Por lo tanto, mientras va sonando nuestra música, os iré llamando para que vengáis a buscar las piezas a las personas que estáis encargadas de ello. Pero antes, hemos tenido una sorpresa muy especial. Ayer por la tarde tuvimos una magnífica visita. ¿Quién tiene la pieza número 14? Préstame la pieza número 14. Es una pieza muy importante. Tienes un gran honor. Esta pieza número 14 está firmada por Leo Messi y Antonella. Nos visitaron ayer por la tarde de sorpresa y quisieron estar aquí, aunque, como veis aquí, Leo Messi firmando, quisieron estar aquí porque ellos han tenido mucha parte muy importante en que este centro se esté inaugurando ahora mismo. Esta pieza 14 firmada simboliza muchas cosas y ellos no quisieron perder la oportunidad de estar ayer tarde con nosotros, para hoy no era posible por compromisos laborales, pero sí quisieron hacerlo ayer y constatar que han estado hasta el último momento. Por lo tanto, un fuerte aplauso también para ellos. Le agradecemos el apoyo desde la institución a Leo Messi. Y ahora sí, vamos a empezar con el puzzle. Mucha atención, porque voy a ir solicitando a personas que se van a ir levantando y van a ir recogiendo su pieza. Entonces, vais a ir pasando al hall, el público se queda aquí, solo van ellos, y entonces vamos a montar ese puzzle que simboliza el edificio que se está acabando de construir. Todo esto lo veremos aquí, en esta pantalla. Por lo tanto, ahora me vais a escuchar llamar a todas las personas necesarias para hacer esta acción y lo vamos a seguir todo aquí. Y habrá muchas sorpresas, solo digo esto. O sea que voy a empezar ya con la lectura de las personas que nos van a ayudar a completar este gran puzzle que podréis ver en directo, como decíamos, en esta pantalla. Doctor Andrés Morales, director asistencial de Pediatric Center Barcelona, en representación de todos los profesionales del Hospital de Sant Joan de Déu. Señora Ana Negra, jefa de enfermería del Pediatric Cancer Center Barcelona, en representación de todas las empresas y entidades presentes hoy en este auditorio. Doctor Jaume Mora, director científico del Pediatric Cancer Center, en representación de todos los particulares que participaron en la campaña. Señora Carolina Amado, en representación de la Asociación Benéfica Anita. Señor Carlos Aso, en representación de Anbang.
Señora Nieves Tejada, en representación de todas las familias y asociaciones de pacientes. Señor Antonio Burón, en representación del señor Román Rosell Dolcet. Señora María Àngels Valls, en representación de Esteve. Señor Carles Parera, en representación de Rosalía Gispert Barral. Señor Urbano Grupelo, en representación de Invest for Children. Señor Joan Puig Corcoy, en representación de Fundación Nou Mileni. Señor Antoni Balcells, en representación de la Fundación Joan Ribas Araquistain. Señor Santiago de Torres, en representación de Atris. Señor Joan Laporta, en representación de Fundació Barça. Señor Antoni Vila, en representación de Fundació La Caixa. Mr. Panos Papoulias, on behalf of Stavros Narkios Foundation. Señor Alfonso Nebot, en representación de la Fundación Leo Messi. Doctor Manel del Castillo, director gerent de l'Hospital Sant Joan de Déu. Germà Jesús de Tallo, superior general de l'Ordre Hospitalari dels Germans de Sant Joan de Déu. Senyora Gemma Tarifa, regidora de Salut, Envelliment i Cures de l'Ajuntament de Barcelona. Il·lustríssima senyora Pilar Díaz, alcaldessa d'Esplugues de Llobregat. Honorable senyor Josep Maria Argimon, conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya. I molt honorable president de la Generalitat, senyor Pere Aragonès. I ara, tots ells, acompanyats dels nostres voluntaris, es dirigeixen cap al vestíbul, l'estem veient ja les primeres imatges, al vestíbul del Pediatric Cancer Center Barcelona. I cal col·locar totes aquestes darreres peces al seu lloc. I això ho anirem fent mentre escoltem aquesta música fantàstica que ens està interpretant la Laura. I tenim també a la Bet preparada per posar-li una mica de veu també en aquesta música. Bet. So where are
Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops and hide above the chimney top, that's where you find me. So sisplau, no marxeu perquè no s'ha acabat, no s'ha acabat. Estàvem visquent aquest moment de viva la vida tan bonic. Torneu, perquè no hem acabat i encara hi ha altres coses, com per exemple una darrera actuació de la Bet i la Laura. Per tant, torneu. I bé, molt emocionant tot plegat, no? Aquest Viva la Vida, la veritat és que ara ja queda oficialment inaugurat aquest nou centre pediàtric i la veritat és que què millor que acabar amb elles també aquesta inauguració. Però no marxeu quan elles acabin, perquè abans de fer la visita us donarem una sèrie d'instruccions perquè sigui tot una mica més ordenat. Per tant, escoltem aquesta interpretació meravellosa que ens faran ara mateix, del que vulgueu, noies, a veure què ens cantareu. Anem a fer Eternal Flame. Eternal Flame. I quedeu-vos tots aquí. Quedeu-vos tots aquí, acompanyeu-nos en aquest moment, escoltem aquesta darrera música per posar la cirereta final i després us dono quatre instruccions de res i us deixem marxar. Vinga. Gràcies. Close your eyes, give me your hand. Do you feel my heartbeat? This feeling.
fort aplaudiment per la Laura Andrés, al piano. Un fort aplaudiment també per l'Elisenda Camps, aquesta estupenda presentadora. I dir-vos que és realment un plaer ser aquí en el dia d'avui. See my name, Sunshine Through the Rain. My whole life's so lonely. You come and ease the pain. I don't want to lose this feeling. Oh. Close your eyes, give me your hand. Do you feel my heart beating? Do you understand? Gràcies. Gràcies. Gràcies, gràcies, Bet i Laura, per acompanyar-nos en aquest dia tan i tan especial. Un plaer, ha estat molt bonic. Bé, i ara estem a punt d'acomiadar-nos, però abans aquelles recomanacions que us deia que us faria perquè tot fos una mica més endreçat a l'hora de fer aquesta visita que tots esteu esperant. Bé, la gent que esteu situats en aquesta banda, la banda dreta de l'auditori, podeu sortir per darrere, per la, quan jo acabi, sisplau, per la porta del darrere, d'acord? Llavors, la gent que esteu en aquest costat d'aquí, espereu una miqueta que acabin de sortir els de la banda dreta i després sortiu per la porta lateral. Les persones que ja heu visitat, algunes ja suposo que han marxat perquè formen part de la casa, però ja podeu sortir també a la terrassa, a l'aperitiu. Per part meva, gràcies, gràcies, gràcies de tot cor per fer això possible. Per mi ha estat un plaer acompanyar-vos aquest dia. De veritat que ha estat molt bonic formar part d'aquest gran somni fet realitat. Moltes gràcies a tots. Aplausos.